Hola a tots i totes, sóc el Kilian Jornet i avui us vull presentar un dels projectes que estem fent des de la Fundació Kilian Jornet, treballant sobre l'actuació, i aquí està la meva mare, que és l'encarregada dels projectes educatius, que us explicarà una miqueta més en què consisteix. Hola, aquests projectes són projectes educatius des dels infantils fins a la universitat, aquests projectes que són inspiradors per al seu compromís amb la sostenibilitat o també per el treball que fan amb la natura, que la tenen integrada com una part de la vida escolar, no? I el primer cas que us ensenyarem serà el de l'Escola Riudaina. Sí, una escola que conec bé perquè, de fet, em vaig ser alumne durant tota la meva primària, no? I jo crec que vam treballar molt connectats amb la natura, sempre a l'hora del pati doncs anàvem a fora, jugant al camp, moltes sortides, també caps de setmana amb els pares implicats, d'anar a descobrir les muntanyes i les regions naturals que hi havia al voltant. Jo crec que aquesta primera connexió dels nens amb la natura de proximitat és bàsica per després poder seguir desenvolupant tots aquests projectes també amb caire més educatiu. I si voleu saber més dels projectes, aquí sota hi ha els links i properament anirem penjant diferents propostes d'arreu del món.